me pase la mitad de la vida. Porque ahí dice la casa yo no puedo fer res. No ho fas així en el carrer. Buenas, Hola, Teresa. on vas? Pues mira, a veure tu. Vinc del sou, de agarrar el sou. Què ja? De fer alguna encomanda de la teua ama? Anda, que sí. Tu veus que tu estàs així molt acompanyada. No, sí. Tot el personatge que Este carrer és que és molt distragut. Sí, pues yo estaba pensando, Sí. ¿qué será? ¿Que se han enterado de que ha venido don Navarro Pues Radar, preguntem. José María Navarro Radar? Preguntem. ¿Usted sabe si ha venido don José María Navarro Radar y van a por él? Sí, no, ya está claro, van a por él. Pues ¿qué les diré yo? Pero aún para. Porque yo, todo lo que pasa por el carrer, me enteré. Bueno, Quina hora és? señora, pues seguro que es la hora de ir a la misa. Pero yo estoy esperando a la neta de Mercedes, que va a la escuela y me agrada también preguntarle cuánto, qué es lo que hace. Claro. ¿Vos que la quieren? Sí, crídala. Mercedetes, Sabem un rato les tres. Mercedetes, ella siempre está a hacer faena, no se la acaba más. Estarà dalt, Claro. no vos ha sentit. Yo la acabe pronto porque como no la fas, no me manen més y ya está. Escolta, Chica faena, buenas. ¿qué te parece? Así, entonces, ¿qué tens? Com esteu? No, pues mira, Tu a fer faena de casa, no de dins. De calça i de es voltes. que el carrer ensenya molt, I tu d'on vens? Se ha replegat el sou. A veure. No t'escucaré, no. No se mira, no Ah, se ja. toca. Mira, jo diria que trauria una cadira, Claro, però sí. la teua mamà estarà esperant-te. No, perquè jo li diré que el sou, les gallines encara no. Mira si te la... No el m'encolarà. No. Mira si te la apañas. Hala, pues trau. Mira, saps què? Trau-te-la tu. Pues mira, així estic jo. Sí, Mira lo que he fet, una cistella. Gràcies. Sí, que la meva ama diu, com anem al balneari, Sí, esta cistella per portar-nos el berenar. que Diu, bé. forra-me-la, sí. perquè així no s'emportarà, mira, perquè allí mira, quan per favor. se senten en terra, On vas? a damunt al mig, serà possible. Mira, Ella. yo no me lo acabe, ¿eh? Vale, entera't bé. ¿Sabes por qué? Per Que què? al final entra per un costat i le Sí, lo teu i lo meu, s'ha de tot. Us encara les dos. Mira quina passada de cistella. Mira, has vist? I l'estic forrant, ja està. Me falten 2 traus. Jo dic, vaig a veure si busca allí un poquet, però clar. crec que no. Crec que així xerrarem més català. Així farem barrer tot el Sí, rato. bueno, pues això. Bueno, La dic, escolta, que t'han de crit, què passa? què passa que no ha vingut la xiqueta encara a l'escola? A vegades la xiqueta a l'escola. S'ha tardat molt. Però quin interès tu? Tens tu de que vinga la xiqueta a l'escola? Algo estaràs tramant, pensareu algo entre les dos. Sí, mal pensat. la una la pensa i L'altra la fa, Som molt mal exactament. pensats, sí. Mal pensar, Jo no eh? faig fer això. A veure, dis-me, què Falta vols? que ella m'explique què és el que s'ensenya a l'escola, perquè jo vull anar, és que jo vull anar a l'escola, i tu no em deixes, no t'estaré bé A que mi no no em vagis. sembla bé que vagis. Veges Per què? tu quina edat tens edat per anar a l'escola? Tu La creus? edat no compta per anar a l'escola, Coli. sempre n'hi ha edat per anar a l'escola. Pues no, tu en casa a fer feina. No. I res I te d'escola. diré més, Què passa? te diré més Que Gràcia, la que passa per així en l'època de la temporada, Sí, de la taronja. passa per així. I jo la m'emprèn i me cuenta tot lo que sap. mira, només et faltava a tu parlar amb la sindicalista Ixa, que té raó, tu infla el cap, tot són històries i tu fantasia pura. A mi me Pues, diu que les dones tenim els mateixos drets que totes les persones. ja veus tu. Gràcia té raó. Ixa gràcia, sí. Pues Esta és mía, que tu així a punt d'empomar-la en seguida, perquè el conte tot. Sí, no, ella me conta tot i tan a gust. Pues mira, a mi no em sembla bé, tanta modernor i tanta cosa. Ja està. Mira, jo ja faig massa que deixa la meva neta que vaig a escola. Perquè la meva home no para de dir-me, xica, deixa la xiqueta que vaig a escola. Jo, pues no fa tanta falta. Sí, dona, bueno, al final li fe cas perquè em deixi tranquil·la. Mira, allí la xiqueta perd el temps. En lloc de fer coses de profit. Clar, mira, jo la posaria a mollar, ja té 11 anys, ja pot anar a treballar, claro, o anar a passejar criatures, que totes les de la seva edat ja estan aixina, i ella a l'escola. Però mira, Està bé que de ben menudes tinguin el cap en la feina. claro, Pues yo no que sí. pensé eso. No? Yo pensé que eso es una inversión de futuro.
I qui te diu a tu que el dia de demà no tens una mestra en casa? Jo per què vull que una mestra en casa? Les mestres a l'escola. Jo el que vull és que m'ajude a fer la feina. I després, si va a casa d'un altre i guanya dinerets, millor, clar que sí. I inversió de futur. Clar que sí. Massa modernitat, xica. Que si primer, ja portem un bon rastre. Primer el tren, llavors tu, en aquestes velocitats que du... Què tens que dir del tren? Claro. A 20 quilòmetres hora que va? A 20 quilòmetres. Si és el de via estreta, menys perquè no puja el portitxol. Què pareix? Un destarifo. Estàs en contra de tota la modernor, eh? Claro. Estàs en contra de tot. Mira, això, eixa màquina que damunt trau fum. Veges tu? Ai, un fumeral, xica. Això, un artefacte del dimoni. No té que portar res bo. Segur. És que no t'entenc. Però després, el cinema. Tu creus que hi d'una paret o d'un llençol, Déu sap d'on l'hauran tret? Ai, tot ple de persones. Pressa, mirant-se, i que pues que siguen de deberes. Això que quin destarifo. I les xiquetes a l'escola. Sí, claro. I ara les majors també, les dones. Hombre, jo la primera quan m'apunten. No sé on anirem a parar. No sé. Pues ara m'ho diré jo. No m'apanya gens. Totes les coses són avanços per al poble. I ara vol dir més. Quan jo puga parlar amb don José María Navarro d'Aràs, sí, és que està així. Le diré que a veure si puc anar a les escoles que... Qui has dit? Don José María Navarro d'Aràs? El mateix. Ai, xica, mira, el doctor en Teologia i Dret Canònic, Sí. capellà de la Reina, Sí, què més? Gran Creu d'Isabel la Catòlica, Oh! degà de la Catedral d'Almeria i de València. Ai, Ja no li cap més en el cos. Has dit capellà de la reina? sí, Conta. una gran personalitat. Sí. Ai, i dius que està així? Ai, sí, jo li conec. Pues és que no estava... N'havia anat a Almeria. Sí, clar, Tu no està- sabies? Sí, jo sé que estava allí, però sabia que havia tornat. Diu que vol anar a escola, doncs si ho sap tot. Bueno, jo sé tot del carrer, però la O no la sé fer ni nunca no. Així que presumo que anar a l'escola. I saps què? Que, Pues que està així perquè ha tornat d'Almeria. Estava ja en Almeria. sí, i que Va vol parlar. Va anar a parlar amb el seu amic, que vive d'Almeria. Sí, No sé el que parlaríem, però el cas és que Ara ha els dos tornat. ja ho han arreglat i ha tornat. I voleu saber més? sí, què vol? Bueno, pues que vol parlar de don Julià Rivera i en Isabel Soriano a favor de millorar l'educació així perquè sí. Toca-li, més educació. Ai, mira, saps què? Però si em diu don José María Navarro d'Aràs, jo crec que me capdellaré. Estàs conforme? Mira. Aniré pensant... Mira com canvien sí, les sí, coses, sí, sí, perquè mira, saps què? Jo a la xiqueta ja li ensenyo coses que m'ensenyava ella. Sí. Tu dius que no sap, la xiqueta sap molt. Què sap? Sense anar a l'escola. Jo li he ensenyat el rosari i la missa Home, tot en mira, llatí. ja està. En la missa ja té prou. I el rosari tot en llatí per ahir que se ho sap. Sí, i a brodar, i a cosir, i a guisar, i a fer faena que neteja la casa, que Estarà no saps contenta, tu. estarà contenta. Clar que sí, Molt però bé. bueno, a veure, conta'm això del José María. Ai, Pues això... que estarà així. Que vol fer unes escoles, saber on Però, espera, dirà missa? Ai, sí, no No pot dir sé missa. si dirà missa. Sí, ai, sí, ell estava a què? Misseguet. Estava a Misseguet i no podia dir missa, jo que volia anar. Ai, ell resava el rosari. Sí? Tot el dia resant el rosari. Ah, sí, Mira, jo és que això no, a tu no te ho he contat. No. Perquè com tu no eres de missa ni de rosari. Pues no. Però tu sí que saps que jo vaig estar servint allà dalt en el Realenc, Pues conta, en conta. casa de don José Rivera. Sí. En aquella casota tan gran que té. I allí anava molt don José María Navarro d'Aràs. I què fes? Allí sempre estàvem xerrant i sempre... tenien unes converses que això era... Deuria ser molt difícil. Clar, perquè eren sabuts, els tres. Això. Clar. I anava ell, anava don Julián Rivera, això és estudiós, Sí. i anava don Vicente Rivera, l'altre El germà, germà. el rector. I allí, i jo, tu què la feies? cuinera. Mira. Jo ahir la es guisava. I mira que menjaven a gust, i bons guisaus que es feia. Arròs caldós en fesols i naps, el que més els agradava. Que bé. I tortades i tot. Sí, I ella a mi me dia, em volia molt, per això jo el conec molt. sí, què dius? Ai, Mercedes, que bé guises. Ai, que els menjars més bons que fas. Clar. I un dia em va dir, saps què? Com a tu t'agrada molt resar, vaig a regalar-te un rosari. Clar, mira. I em va regalar un rosari.
Panxa plena no, panxa llena no té pena. Pues Què te mira. pareix? Així tinc jo el rosari, que no te l'he ensenyat i ja t'he dit per què. Mira-lo, mira el rosari, que me l'estime molt. I ese boletes pa què són? Mira, ni ho sap, és una ignorant. Ja te ho contaré un altre dia. Mira, i me va dir, a veure si saps les vegades que l'he resat avui. A veure si tu reses les mateixes. I és la pura veritat, que jo no dic mentires. 60 vegades. Quin t'està, hijo? Així n'és. Pues no faria una altra cosa. Claro. ¿Y no vinca? ¿No dina? ¿No sopa? Pues sí, en algún momento ho faria. Si no podia dir missa, pues tenia que resar. Tenia que Pues fer... tindrà guanyat el cel. Clar que sí, directe. Això sí que estic segura, que tindrà Pues guanyat sí. el cel. Bueno, pues jo vull que anar a veure'l. Jo també. I tu també vindràs, carai, no li sengues cap a cap, Yo sí, cuando tú vas Hasta en el puchero te tindrem. Bueno, Jo vol dir dis-me on on estàs. Jo On vol dir estàs? on estàs. A on? Però sabeu on vols fer les escoles? Això, on? Per Les allà escoles, Ave Maria Puríssima, tanta escola. Per allà lluny, en la partida, una partida que delinquen, el pont de la Gavatxa. El pont de la Això Gavatxa. Està molt lluny, està molt... Això està lluny i a més tots són camps. Clar, perquè són els camps que tenia un pare i ell s'ha donat pel poble. Què te pareix? Clar, mira si és bona persona. Pues Tot sí. bé pel poble. Mira, encara que faig escoles. Escolta, Que fas escoles? sé més coses. Què? Vols fer un part? Ai, això sí que m'agrada més. Sí, pues agrada Molt bé. això. Pues vols Sí, fer un part també. però mira, saps què? Si ho diu don José María Navarro Daràs, Sí que ben farà. dit està. Això va a missa. M'estàs capdellant en lo de l'escola. I escolteu, Val? ja que sabeu tant de Sí. Navarro Daràs, sabeu on està? Sí? Sí, Ella ho sap tot. Pregúntame a mí, Ah, on està? On està? Está en el Palau. Ah, pues, Si vos anar a voler, Pues- ara le pillaràs pues en el vale, Palau. arrem. No Molt sé bé. que si estem així tot el barret, li dona temps a tornar a Almeria i a tornar-se'n a vindre. Aneu, aneu. Ara aniré jo i vaig a fer-li una torta. Dis-li que no se'n vaja. Molt bé. Vaig a fer-li una